plató de la 50ª edició de la Fira del Llibre de València, tenim el plaer de rebre a Joanjo García, que va presentar-nos el seu darrer llibre, La pornografia de les petites coses, editat per Sembra. Joanjo, benvingut. Moltes gràcies. Què conta La pornografia de les petites coses? Bé, doncs la pornografia de les petites coses, la veritat és que és una aposta de risc, perquè després dels últims llibres en què havia canviat una miqueta, o sigui, que sempre intentava fer coses diferents, no? Després del test de mentida me vaig trobar com en un buit, no? De què coses més diferents a fer, no? Aleshores vaig començar una novel·la eròtica sense moltes pretensions, i mentre la feia em vaig adonar del significat que tenia, de com construir, per exemple, el gènere en quan ens enfrontem en la literatura al erotisme. I aleshores vaig voler fer una reflexió sobre això a partir de, bueno, endinsant, o sigui, aprofitant la novel·la que estava escrivint com una novel·la dintre d'una altra novel·la, no? La novel·la, La pornografia de les petites coses, explica un simposi internacional de literatura pornogràfica i obrera que va tindre lloc en l'any 96 en la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona, que eren, bueno, pues, imaginava uns estudiants, com vaig ser jo en aquells anys, que tenien ganes de fer coses diferents, no? I bueno, en un moment d'incertesa política en el que semblava que tots els referents ferms s'havien desfet, no? Ideològicament estàvem en un buit, aleshores calia fer apostes, també apostes de risc, no? I bueno, aquests estudiants tenen l'aposta d'introduir la pornografia en la literatura, i un d'aquests estudiants anys després troba una novel·la escrita per un company seu, no? I aleshores va buscar aquell company, però també és una forma de buscar-se a ell mateix, que jo penso que totes les novel·les és una cosa que faig, no? Que el protagonista intenta buscar-se a un altre personatge, però que al final acaba trobant-se a ell mateix, no? I és una novel·la que parla de la identitat, també parla del sentit de l'utilitat o de la funció social de la literatura, que és una cosa que me preocupa, no? Per a què fem literatura? Jo, per exemple, no faig literatura per a explicar històries, faig literatura per a parlar de temes, no? Parlar de temes i d'alguna manera també somoure, no? Als teus lectors. Efectivament, per a que els lectors fins i tot completen la novel·la, no? Jo, si com alguna vegada m'ha retret Manolo, acaben les novel·les d'una forma de vegades sobtada o de vegades incompleta, no? Incompleta no, inacabada. I a mi m'agrada molt jugar amb el terme inacabat, no? Per deixar marxa a com els lectors interpreten aquesta novel·la, no? I això és el que passa en La pornografia de les petites coses. Hi ha un lector que s'enfronta al sentit que li ha donat el seu company sobre la pornografia en la literatura. I aleshores veiem com d'alguna manera dos lectors interpreten, bueno, un lector i un autor interpreten coses super diferents sobre una mateixa ficció, i això és aplicable també a la realitat, no? Moltes vegades com interpretem la realitat és com interpretem la ficció, no? De formes divergents. D'alguna manera estàs interpel·lant al lector a que tingui aquesta interacció, no? Aquesta interacció per on t'arriba, per totes les vies, imagina't. Sí, sí. Vull dir, hi ha una invisió en les novel·les que faig d'interpretar el lector, no? De que allò que deies tu de somoure, no sé, crec que en això que deia de no contar històries, sinó buscar que el lector se faça preguntes, no? O preguntar directament al lector, involucrar-lo en la resolució dels conflictes que planteja la novel·la, no? Perquè al final una història no deixa de ser un conflicte, no? I crec que no sé si és una virtut, però la meva intenció és convocar al lector a desxifrar aquests temes que estan, bueno, no sé, per exemple, parla també del procés de maduració, no? Dels límits de la masculinitat, no? En un moment de canvi de paradigma de la masculinitat, on, per exemple, la pornografia sempre s'ha vist des dels usos de la masculinitat,
com els canvis que hi ha hagut en la masculinitat, no? De, per exemple, la des, bueno, en un moment de esmicolament, allò que la Federici, per exemple, parla del patriarcat del salari, no? En un moment en què les dones s'emancipen, en què les relacions comencen a ser inestables, com relacionem això, com construir nous models de masculinitat, perquè, per exemple, el feminisme ho té superclar, el feminisme ha de canviar per a millorar, però nosaltres, que vivim el patriarcat des del privilegi, com, què hem de fer, no? I sobretot, com es plantegem aquest canvi? I sobretot, bueno, crec que ho hem de plantejar, primer s'ha de suplantar el protagonisme que ha de tindre el feminisme, i des de noves formes, també la ficció, no? Perquè al final la ficció dona referents per a vincular-nos a la realitat. I ha estat una tasca difícil des del punt de vista del treball literari portar a terme este llibre, La pornografia de les petites coses. Ha sigut un repte, una novel·la que és el que ha fet metaliteratura. Ha estat complicat? La veritat és que ha estat complicat, però no és complicat de llegir. O sigui, una cosa que clar, quan l'expliques, és un personatge que descobreix una novel·la on un dels protagonistes explica contes que fan referència als personatges d'aquesta novel·la, però també de la novel·la macro. Per tant, semblava molt difícil encaixar-ho tot, però jo crec que també es pot interpretar. Una de les coses que després, quan parlem amb els lectors, de vegades m'agrada, és que hi ha lectors que llegeixen aquestes novel·les sense la profunditat que jo... O sigui, com una historieta més, no? I això jo crec que també parla de fer-ho bé. Vull dir, que tu pots llegir la història sense l'exigència, que pot ser jo m'exigeix a mi mateix, no? M'exigeix a mi mateix. I ara mateix ja estàs treballant en el següent projecte? En el següent, no, el següent ja està acabat. Els següents ja estan acabats. Ara estic en els pots següents, que tinc uns quants per ahir per casa. No es pot dir res encara. No es pot dir res encara perquè encara no hi ha res signat, no sé què faré amb els projectes que tinc, però vaja, estic treballant. Que no paren els projectes. Moltes gràcies. I Joan Jou García, moltes gràcies per haver-nos presentat així a la Fira del Llibre de València, La pornografia de les petites coses. Un plaer, com sempre. Gràcies a vosaltres.